venim a presentar dues qüestions molt importants. D'una banda, un impuls molt clar, molt decisiu, el que és la ronda nord de Sabadell, de Terrassa, un impuls a aquesta actuació que crec que és molt important per totes dues ciutats i per tots els dos sistemes urbans. Aquest sistema urbà de Sabadell, Terrassa, les dues principals ciutats, Matadepera i Castellà, evidentment també, i creiem que hem de ser capaços d'arribar a una solució que permeti donar solució a totes les necessitats de mobilitat, especialment pel que fa a treure cotxes del dins d'aquests nuclis, perquè d'això va en aquestes rondes, i això ho demostraven els estudis que s'han fet sempre en mobilitat, de com aquestes rondes nord d'aquests dos sistemes urbans el que permetien sobretot era buidar la Gran Via de Sabadell, buidar la Ronda Vallès, la Riera Arenas de Terrassa, i treure trànsit del centre dels nuclis i que passés per vies de més capacitat i que evités les molèsties i que permetés als municipis fins i tot transformar aquestes avingudes. Aquesta via, aquesta ronda que connecta la C58 amb la ronda oest de Sabadell, C58CC, i amb la B124, que és el vial d'accés a Castellà, i per avui dia que té enclavament de Castellà, que ha de sortir sempre per dins de Sabadell, doncs el fet de que estigués entre aquestes tres infraestructures molt importants de la Generalitat, el fet de que aquesta fase es tractés de justament una ronda molt pensada urbana, un concepte molt, una ronda de dalt, en aquest concepte també pensant i mirallant-se en el que podem tenir a Barcelona, no? Que Barcelona disposa, ens imaginem Barcelona sense la seva ronda de dalt, costa, eh? Avui és un dia de celebració, i a mi és això el que m'agradaria sobretot, que sortíssim amb aquesta sensació. Perquè, mireu, l'any 2007, i això ho sap bé el Xavi, perquè abans ho ha comentat el secretari d'Estat d'Infraestructures, es va iniciar aquí a Catalunya un procés molt important per la nostra comarca, que va ser la confecció del Pla Específic de Mobilitat dels Vallesos. Aquesta va ser una petició que vam fer dos consells comarcals, el Consell Comarcal del Vallès Oriental i el Consell Comarcal del Vallès Occidental, que vam fer en aquest cas a la Generalitat de Catalunya per tal de poder acordar un marc en el qual situéssim quines són les necessitats d'infraestructures del nostre territori, entenent en aquest sentit les dues comarques des d'una única unitat. Van ser moltes hores de treball, moltes hores de trobades, de tot tipus de trobades, de més reunions i més reunions, de trucades telefòniques. I després que iniciéssim tot aquest procés el 2007, vam veure com ara fa dos anys, com feia referència en aquest cas al Xavier Flores, aquest document es presentava, en aquest cas pel que aleshores era el conseller de Territori de la Generalitat, que era el senyor Damià Calvet, es va publicar al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, per tant, l'acceptava i l'assumia la Generalitat com el seu document de referència en el que fa relació a la priorització de les infraestructures al Vallès Occidental i al Vallès Oriental. I bona part d'aquesta feina s'ha començat a fer. De fet, hi ha una comissió de seguiment en la qual anem veient com aquestes infraestructures es van desenvolupant i d'entre aquestes infraestructures, evidentment, una de les qüestions que en el seu dia va generar doncs, més debat va ser què fèiem amb aquesta necessària connexió que s'ha de produir entre els sistemes urbans de Sabadell i de Terrassa. Per tant, es va arribar a la formulació en la qual era necessari poder construir una infraestructura, una ronda nord que pogués connectar tant Sabadell com Terrassa fins a la carretera B124, la carretera de Castellà. Avui el que venim a celebrar és que, evidentment, el Pla Específic de Mobilitat dels Vallesos es finançava a través de les pròpies aportacions que poguessin fer els ajuntaments, la Diputació de Barcelona, que pogués fer la Generalitat de Catalunya i també l'Estat. I avui el que celebrem és que l'Estat, en aquest sentit, el que ens està dient és que hi finançarà una de les obres importants que contemplava aquest Pla Específic de Mobilitat dels Vallesos, cosa que, evidentment, els alcaldes implicats, i parlo en aquest cas en nom de l'alcalde de Terrassa, l'alcaldessa de Sabadell i jo mateix, doncs ho celebrem. Estem parlant d'una població de més de 500.000 de persones. D'acord? Ministre, no sap, en aquest sentit, què és el que significa això per un municipi com Terrassa o com un municipi com Sabadell, però també per un municipi més petitonet com és el de Castellà. Pensi que aquest és un anunci que nosaltres portem esperant més de 30 anys, poder tenir una connexió directa amb l'autopista C58. Només facis a la idea que bona part del nostre teixit empresarial, social, doncs està pendent d'aquest anunci, evidentment, i de que es puguin realitzar aquestes obres amb tota la celeritat possible.
Perquè ja no és la quantitat d'hores que perdem cada dia en una carretera, perquè en aquest cas la gent de Castellà, per tal de poder arribar als principals nusos viaris del país, hem de travessar la ciutat de Sabadell, sinó també l'accidentalitat que això suposa, sinó també la petjada mediambiental que deixa el fet d'haver de travessar una ciutat com Sabadell cada dia per tal de poder arribar a la C-58. Això per nosaltres, pel nostre municipi, significa un abans i un després. Evidentment, també ho significa per Sabadell i per Terrassa. Només de pensar que en aquest sentit aquesta cicatriu a cel obert a Sabadell, com és la Gran Via, doncs que es pugui recosir, això té un impacte evidentíssim. En uns moments en els quals ens estem presentant tots els municipis per tal de poder concórrer en aquestes subvencions dels fons Next Generation per zones de baixes emissions, evidentment el que hem de fer és poder expulsar el trànsit a totes aquestes rondes urbanes per tal de facilitar i millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans i també, com no pot ser d'una altra manera, per tal d'incentivar el nostre teixit econòmic, que malauradament veurà d'una manera molt més atractiva el fet de poder disposar d'aquestes infraestructures, especialment en uns temps que es preveuen en aquest sentit possiblement complicats. Jo crec que aquest és un anunci al qual celebrem, agraïm la disposició en aquest cas del Ministeri, també de la Generalitat de Catalunya per tal de poder arribar en aquest acord. Evidentment, nosaltres, tant els tres alcaldes, doncs, en la mesura doncs, que puguem facilitar també nous acords per tal de poder desplegar completament aquest pla específic de mobilitat dels Vallesos, ens tindreu a la vostra disposició. Moltes gràcies. L'alcaldessa de Sabadell no plantarà mai un bon acord. Avui venim aquí, com ho deia l'alcalde de Castellà, a presentar un bon acord. Un bon acord que portem molt de temps treballant. Vostès s'imaginaran que un acord com el d'avui, on s'aconsegueix una demanda, ministra, i vostè ho sap perquè coneix molt bé el nostre territori, històrica, que és que l'Estat passa diners a través de l'addicional tercera i la Generalitat de Catalunya executa, que vol dir decideix, per on passen aquests traçats. Això és el que portem anys reivindicant a casa nostra. Això és el que portem anys reivindicant els alcaldes i alcaldesses d'aquesta comarca. I això és el que avui venim a presentar aquí. Per tant, ministre, nosaltres no només no plantem a un bon acord, sinó que defensem i donem la cara per un molt bon acord, per un acord històric. Per un acord, com deia l'Ignasi, que fa més de 30 anys que estem esperant els agents econòmics, els agents polítics, les ciutats del nostre territori, aquest mig milió d'habitants que representem les diferents institucions que avui estem aquí. Un acord, com els deia, i no cal que m'hi entretingui més, però deixin-me fer només un apunt, que per Sabadell és transcendental, perquè no només uneix aquest tram de Sabadell-Terrassa, que després n'estic convençuda que l'alcalde Ballar explicarà molt millor que jo perquè el pateix, aquest enllaç, sinó que dona sortida a la ronda nord de Sabadell, una ronda que és imprescindible per treure el tràfic rodat de la nostra ciutat. Perquè quan parlem d'ecologia, perquè quan parlem que no volem tenir contaminació dins les nostres ciutats, estem parlant de que necessitem una ronda per tal de pacificar la Gran Via. Si no, és mentida. Estem dient mentides a la gent. Si no som capaços de fer infraestructures viàries que ens ajudin a treure aquest tràfic rodat, serà impossible pacificar les nostres ciutats. Per això els deia que avui és un acord històric que ens ha portat, i ho deia també l'Ignasi, el Jordi, el Xavi i la ministra, que hem compartit moltes reunions a Madrid, també amb gent de la Generalitat, més de 2 anys de feina per poder avui venir aquí. I mirin, jo sóc, i em coneixen, de les que no passo de puntetes sobre els temes, perquè els vull afrontar de cara. Jo avui lamento profundament que la Generalitat de Catalunya no estigui aquí presentant aquest acord. De fet, fins a fa 2 hores, la Generalitat de Catalunya hi era en aquest acord. De fet, aquí tenim el logo de la Generalitat de Catalunya, fins fa poc més de 2 hores. I no és un sentiment cap a l'Ajuntament de Sabadell o cap a l'alcaldessa de Sabadell. És que jo ho lamento, perquè darrere nostre hi ha tota una ciutat. Hi ha sabadellencs i sabadellenques, hi ha teixit empresarial que portem anys reivindicant això i que ens mereixem que la nostra Generalitat, la meva Generalitat, avui estigui aquí defensant aquest acord que ells també han ajudat a treballar. A nosaltres, Terrassa, la B40 actualment, perquè ho entengueu, ens acaba amb una rotonda al nord de la ciutat, al barri de Can Boada, i és totalment inconcebible que una via d'alta capacitat que pot arribar a portar 150.000 vehicles diaris ens acabi a una rotonda al nord de la ciutat. Per tant, per nosaltres això no era de rebut. Evidentment, doncs, estem parlant d'una infraestructura que millora
la competitivitat de les empreses, però també, com s'ha comentat, que millora la mobilitat interna a la ciutat. Ara estem parlant, i està molt de moda, parlar de les zones de baixes emissions, de la sostenibilitat, de la mobilitat sostenible. Una de les millors polítiques en aquest moment per treure vehicles, per baixar la sinistralitat, per deixar de col·lapsar els nostres carrers, en el cas de Terrassa, l'Avinguda del Vallès, la carretera de Matadepera, perquè no sabem què podria passar si no hi ha aquesta connexió feta amb Sabadell, amb aquests 150.000 vehicles potencials que poden arribar al nostre territori. Per això, per tots aquests motius, era imprescindible, era estratègica, era vital aquesta infraestructura, que no en cap cas, jo crec que ho hem de parlar clar, no estem parlant del quart cinturó ni estem parlant de la B40, estem parlant d'una infraestructura acordada en un document estratègic de planificació com és el Pla Específic de Mobilitat del Vallès, aprovat pel Govern de la Generalitat, pels dos Consells Comarcals i també pels ajuntaments, que el que determinava és una connexió amb aquesta ronda nord dels sistemes urbans de Terrassa i de Sabadell connectats amb la B124 a Castellà. El que estàvem demanant és millora de les connexions entre les dues ciutats, descongestionar, com deia, el trànsit intern i que aquesta B40 no acabés amb una rotonda al nord de la ciutat, sinó que tingués aquesta lògica, continuïtat, fins a Sabadell, fins a la C58. Recordem també que en el seu moment es va fer la ronda oest de Sabadell i un dels arguments que es van donar en aquell moment va ser que la ronda oest de Sabadell connectaria amb aquesta ronda fins a la B40 i fins al Baix Llobregat Nord i amb la C58. És un dia en el qual doncs, estem resolent i posant, no? Des de luego, sobre de la taula, doncs, una resposta necessària pels més de 1,3 milions de catalans i catalanes que viuen en aquest territori. És una infraestructura, aquesta és una actuació absolutament necessària per donar un impuls de cohesió i un impuls de dinamisme a un dels motors industrials, a un dels territoris capdavanters a Catalunya i, per tant, dir això és el mateix que dir que és també un dels territoris capdavanters a tot Espanya. El que presentem avui és un acord. És la voluntat compartida de les administracions per avançar en una solució pràctica i compartida, perquè és una voluntat compartida a les necessitats d'aquesta comarca, a les necessitats dels seus habitants i sobretot també de les seves empreses. I per tant, vull insistir que aquesta, la que hem presentat avui, és una solució compartida. Aquesta ha estat una infraestructura molt complexa i aquesta complexitat, a vegades, si no l'expliquem bé, és difícil d'entendre. Es fa molt complicat com és possible que si ja l'any 2010 es van acabar dos trams de l'obra, com és possible, no? Doncs que aquests dos trams no connectessin a res. Entenc perfectament l'enuig, el neguit de la ciutadania enfront als continus endarreriments i hem de reconèixer que s'han produït endarreriments, però insisteixo, les coses les hem d'explicar i les hem d'explicar bé. Tothom ha d'entendre que la crisi ho va aturar tot. Tothom ha d'entendre que també hi han hagut problemes tècnics, hi han hagut problemes, doncs, fins i tot, no?, desllavissades, doncs, que van fer possible, no?, que no van fer possible que poguéssim executar aquestes obres, no?, el tram, per exemple, ara que estem executant en els terminis que ens havíem compromès. I això, quan les coses no s'expliquen, el que generen és frustració. Per tant, el meu compromís, a banda de ser un compromís ferm amb el que avui estem presentant, és un compromís també amb la transparència. No hi ha varetes màgiques, les obres són complicades i poden aparèixer nous reptes, però quan surtin entrebancs, quan surtin contratemps, evidentment el que hem de fer és explicar-los. I això és el que nosaltres ens va portar a tramitar, per exemple, en el tram d'obres una sèrie de modificacions, no? un modificat que ha fet endarrerir aquestes obres, però que ens comprometem, com deia el secretari general d'Infraestructures, a posar-la en servei a finals del 2023.